Camèlia, estàs tan grassa i vella que no pots ni ajupir-te per anar al vàter, es deia per a si mateixa. El que la Camèlia anomenava vàter era un inodor que en la seva bona època segurament era de color rosa, possiblement de la marca Roca, i que actualment, rescatat pel propietari de la finca dels sacs de runa d'una de les obres de l'Eixample, era de color de gos com fuig per fora i totalment negre per dins. Vàter i cuina, situats en un racó del, diguem-ne, passadís. La resta del pis era una mena de rebedor, distribuïdor, menjador i un dormitori amb una finestra quadrada xica i alta que donava al rebedor, distribuïdor, menjador. El Raval era la Lia. La Lia era el Raval. Aquell dia la Camèlia, abans de tornar a casa amb la seva bossa de cigrons, va fer el seu ritual tomb per la Rambla del Raval. Saludaria els coneguts, va pensar. En el fons el que ella volia era trobar-se amb en Felip, un antic i fidel admirador. En Felip havia estat client de la Camèlia, quan la Camèlia era la reina de la nit al seu pis del carrer Nou de la Rambla. La Camèlia havia arribat a casa seva i havia posat els cigrons en remull, com feia sempre que en volia preparar. Els couria l'endemà amb un trosset de magre. La parola dels cigrons amb aigua va caure i tots els cigrons rodolaren per terra. La Camèlia es va voler ajupir per collir-los. En va trepitjar uns quants i va anar a parar el rònec enrajolat entre ells. Ja no s'aixecà fins que 2 setmanes després els de la funerària municipal, cridada pels Mossos, en retiraren el cadàver. Olga, quina casualitat! Cristina, que em fa d'anys! Us coneixeu? Preguntà la meva amiga, molt amiga, còmplice de tots els meus afers. I li ho vam explicar. Jo el que es podia explicar, i la Cristina ho pogués sentir, i ella suposo que també. Malgrat tot, la trobada va ser correcta i agradable. La botiga era tan original, tant que jo en diria excepcional. Una barreteria on cada un dels barrets eren exposats sobre un quadre, també de la mateixa autora, adient a les característiques del barret. Jo me'n vaig quedar un que portava una noia amb aires de quadre de Monet. La Cristina una altra, que duia l'acompanyant d'una mena de maja de Goya. Va dir que era per al seu xicot. Sí. Ja imagino jo per qui era. Saps que em vaig casar amb el xicot de la immobiliària que teníem davant de l'esplai? En Miquel! El mateix! Vam festejar uns anys i després, mira, la família que no calla, ja saps. No sabia si fer una passa endavant o una endarrere. En Miquel em va saludar amb un... Per tu no passen els anys. I no vaig tenir més remei que acostar-m'hi. Em va fer passar un despatxet contigu on em va servir, sense preguntar-me si em volia, un cafè exprés amb 2 gotes de llet. La màquina de cafè era d'aquestes tan conegudes que s'han posat de moda i que tothom té, de colors llampants, carbassa i negre. Feia goig allà al costat de la taula amb pretensions. I em vaig adonar que la meva ment s'estava ocupant en cercar objectes en què fixar-se per no conversar amb Miquel de res mínimament important. Vaig sortir d'allà ben atabalada. No m'havia pres el cafè. Sí que havia anat al bany a no fer res, a tancar-me darrere la porta uns minuts i en coherència només havia dit: busco un pis per llogar pel barri. Vull ser pare, i no ho vull ser de qualsevol manera. Vull ser un pare responsable i amatent. Vull gaudir de tenir cura del meu fill des dels primers mesos. Pel sol fet de ser home, no vull haver de pensar: ja jugaré amb ell quan creixi i li agradi xutar una pilota. No vull resignar-me a l'herència de ser el responsable econòmic de la família, a la realització idíl·lica de paternitat fonamentada a entregar la setmanada a la dona. Ei, que això ja està superat, Sí, ja sé que la feina no els farà cap gràcia que jo agafi les 10 setmanes que em permet la llei de permissi. Ja sé que em preguntaran que per què hi renuncio a la meva dona. Que perdré la feina? Potser sí, tant me fa. Ja en trobaré una altra. No he llegit els diaris avui. Mira, les estadístiques se me'n foten. Tant se val que només un 1,6% dels homes sol·licitin compartir el permís de maternitat. La Roger i jo n'estem parlant i ho estudiarem atentament. Però no volem ser pares de qualsevol manera. Sí, mira, tu vinga a dir que em fareu àvia. I què? Quan neixi el nen què, Què? La Roser de baixa 16 setmanes, jo 2 dies, què? És just? És just?
no em siguis masclista, Tu no, mamà. Va, ja parlarem després, que la trucada em sortirà per un ull de la cara. Va, un petó. Només el 1,6% dels homes opten per compartir la baixa amb les seves companyes en néixer el nadó. El periòdico, 23 de novembre del 2005. Un treballador denuncia que l'han acomiadat per demanar el permís de paternitat. 20 minutos. És agència del 6 de l'11 del 2006. Fa un any que ho diu la meva mare. No posis aquesta cara. No és que ma mare sigui evident i hagi pronosticat el que li passaria a aquest pobre home, no. Ella diu que m'acomiadaran a mi si demano el permís de paternitat. I que no calla la dona. De fet, s'ha erigit com a portaveu familiar. Desesperant. El ple del Congrés dels Diputats ha donat llum verda al projecte de llei d'igualtat, un text que regula per primera vegada en la història de l'estat espanyol un permís de paternitat de 15 dies i la paritat en les llistes electorals. Redacció 24 del 12 del 2006. Mama, tant. Nena, no em miris així, no sóc un monstre. Que no us sucava midó abans de sortir al carrer? No, només cantaves Lava más blanco mentre ens vesties. La teva àvia, jo, totes les dones que ara consideres antiquades, fèrem el que es podia fer, el que en aquells temps podíem fer. Has d'entendre-ho. No tot era permès, no hi havia les possibilitats que hi ha ara. Justament, mama, ara tinc possibilitats. S'ha avançat en el reconeixement dels drets de la dona. No me'ls neguis tu, ara. Guapo, que jo no et nego res. Només vull que siguis feliç. Tens un home que val totes les pessetes del món. Sí, mama, però ja comptem en euros. En Manel també vol ser pare de debò. Què vols dir? Que el teu pare ho era de mentida, de pare? Ai, mama, que no. No vull dir això, ja ho saps. Però quants cops el papa no s'ha queixat de no haver pogut estar més estones amb nosaltres? O no arribava el papa de treballar quan nosaltres ja érem al llit i tornava a marxar quan nosaltres no ens havíem llevat? Era ell... Ah, et dius tu. Era ella qui pariria. Ella qui hauria de lletar el bebè. Doncs, ja posats, ella es quedava a casa a cuidar-lo. El pensament de la Roser anunciava de forma afirmativa el dubte, que Ravel ràpidament responia en contra. Tenien decidit que el seu fill o filla es criaria a casa fins als 3 anys. Ja era prou dur per a una criatura adaptar-se a la rutina d'una escola amb 3 anys com per pensar dur-lo a una llar d'infants abans. Ets una exagerada. El teu germà bé que ha dut els seus fills a la llar d'infants des dels 10 mesos. I ben bufons que s'han criat. Que sí, mama, que sí. Però nosaltres, si podem, no ho farem així. Ens agradaria no fer-ho així. De manelcaral@gmail.com per agnesms@gmail.com. Assumpte fer de papa. Agnès, com valores els raonaments següents per defensar la meva decisió ferma de canviar de feina i fer-me càrrec del bebè? Si volem tenir una criatura, un dels dos ha de tenir temps per cuidar-la. Necessitarem una mainadera, però com a suport, no com una mare de lloguer. Jo ho penaria molt més que els famosos ventres de lloguer. Un dels dos ha de canviar de feina radicalment, o no ens en sortirem mai. La Roser té una feina molt bona a prop de casa. Jo, en canvi, viatjo molt. És preferible que ella la conservi. Sempre serà més fàcil que jo recuperi el meu estatus laboral que no pas ella. Com a dona amb una criatura petita, tots serien pegues. d'agnesms@gmail.com per a manel.caral@gmail.com. Assumpte fer de papa. Vols dir que això no ho heu parlat centenars de vegades? Ok, si ho vols per lligar conceptes, i ok per reafirmar la teva decisió inapel·lable. A la teva mare li semblarà que t'has tornat Marieta quan li diguis. Ahir ja t'ho deia al cotxe, però dormies. Bonic que hi no vas assabentar-te'n. Bé, per fi s'ha aprovat la llei. Podré disposar de 15 dies quan... Jo en tinc una altra de notícia. Aquesta no sortirà als diaris, però serà molt important en la nostra història. I m'agrada molt comunicar-te-la aquí, lluny de l'estrès i dels neguits laborals. Manel, estic embarassada. En Manel es quedarà aturat sense dir res. El dit encara quiet sobre la notícia, els ulls fixos en els llavis de la Roser, com volent llegir-los per si l'orella li fallava i el que escoltava era fals. Sí, no em miris així. Més o menys de 2 mesos. Tindrem un fill?
De manelcaral@gmail.com. Els amics. Assumpte, resultat positiu. Estem embarassats. Tots dos ens preparem pel part. Assistirem junts a les sessions de preparació pel part i suport a la criança que ofereixen en un centre de teràpies naturals que ens ha recomanat l'Agnès. Un petó que val per 3. Un nou amor esperava la Júlia. El seu segon amor, ara sí, un mariner. Arribar dins la panxa d'un llobarro, un dolç capvespre de tardor. La taula parada amb tovalloles blanques, dues espelmes enceses, coberts de peix, vi blanc en copes de vidre. I el llobarro en safata de ceràmica fet al forn amb cebetes i fonoll. El mariner obrí el peix per servir el plat de la Júlia i del vell mig del ventre sorgí l'amor. La cambra on eren els amants es convertia en una cabina de iot. Les finestres, ulls de bou. Les cortines, veles al vent. El llit, el bot salvavides. La casa sencera navegat tota la nit per un arrauxat corrent de passió. Oriol, te n'adones que tenim quasi 60 anys? Que fa molts que no... Oriol, no puc tornar amb tu, jo no sóc aquella Alba, jo... Espera, escolta'm. Només hi havia una manera d'entendre's. Convertir-te en un somni. O potser no ho dic bé, fer de tu un somni i que jo fos per a tu un record. Ens havíem conegut de petits en el poble on estiuejàvem, a l'Ella. Ens enamoràrem als 13 anys. Bé, segurament me'n vaig enamorar només jo. Als 15 anys et vaig robar un petó que tu no t'has trobat mai a faltar. Després ens oblidàrem l'un de l'altre. Tu et vas casar, jo també. Tots dos ens vam divorciar. Vés a saber per què. Ens vam retrobar una nit en un teatre. Et vas acostar a mi i aquest cop va ser tu qui em va robar un petó entre les butaques vermelles de platea. Sense ni saludar-me, els teus llavis sobre els meus m'enamoraren de ben nou. Iniciàvem una relació. Diríem estable. Diríem estable perquè mai vam viure junts. Tu no volgueres mai fer el pas. Passàvem caps de setmana junts, vacances plegats, els dimarts entre setmanes, si la feina t'ho permetia. En tots els nostres encontres s'establia un ritme similar, com un acord natural. Ens estimàvem i després xerràvem hores i hores. Ens perdíem en el passat, volàvem lleugers per l'intangible. Ens comunicàvem mitjançant històries d'abans, idealitzàvem. El teu passat fou el meu present i tu, Oriol, visqueres la realitat mitjançant els meus somnis. I a l'inrevés. Ara ho recordo i barrejo passat i present, tot confonent-los. Per això t'escric, i és fàcil caure en el farcell de romaní que geu al capçal del llit. Oriol, encara no et conec ni tu saps de mi, de la veritable Alba amb qui vas enraonar nits senceres. Pocs dies després, la Montserrat rep un missatge al seu mòbil. Bufet, B-ID. Quedem? S'ho ha de llegir diverses vegades. No se'n surt. No sap si el missatge li ha enviat Joaquim o qui. No està basada als mòbils, i menys els missatges. Ella es limita a contestar les trucades pitjant la tecla verda i en finalitzar la vermella. Ja sap que això és de babaus en aquest món d'altes tecnologies, però li és ben bé igual. Es conforma dient-se una mentideta a ella mateixa. S'autoconvenç que en el seu món petit i senzill no li cal res més. Malgrat tot, sovint troba també estret el seu món. Encara enredada en el dilema del missatge, rep la trucada de l'Abril, estranyada de no rebre'n resposta. Ara sí que s'atabala de veres, no sap què fer. Si va, l'Abril notarà com ella es transforma davant d'en Joaquim. Li dona una excusa. L'Abril insisteix, s'hi repensa, cedeix, dubta. A la fi queden a les 6 al portal del bufet d'advocats. Només de pensar que en unes horetes seurà amb en Joaquim, ni que sigui davant per davant, a la taula del despatx, la Montserrat es trasbalsa. S'emociona. Ploraria i no sap per què. Els dits se li tornen de suro i cosa que vol agafar, cosa que cau a terra. No sap com vestir-se, voldria semblar jove i atractiva, descarta uns 6 jerseis i 3 bruses. A la fi, fa una tria errònia i les dues peces que es posa no combinen ni per casualitat. No ho vol reconèixer, però s'ha enamorat. Queden per un altre dia. Ell ho fa sovint, això, li diu. Vine demà passat al matí, que estaré més tranquil.
És una manera de fer-li fer el que ell vol, de tenir-la inútilment pendent. No faria cap falta aquest anar i venir, però és el seu sistema. Així se sent més important, així selecciona, així diu no sense pronunciar-ho. En acomiadar-se li dóna la mà, com sempre, però se li apropa molt mentre li agafa delicadament l'altre braç i inclina el cos cap endavant en un gest estudiadíssim que a ella li sembla que no es pot cap tenir de besar-la. Es diuen adéu i ell li obre la porta, just fer girar el pany i s'atura, premeditadament, diu el seu nom baixet, Montserrat, i en girar-se la besa, un lleuger i breu fregar els llavis, però la besa. I ella surt que els peus no li toquen al terra i al somriure s'estén els braços que semblen oberts com per abraçar tot el món. En Joaquim sap que amb aquell esbós de petó s'ha apropiat del criteri de la Montserrat. L'ha fet incondicional i es queda tranquil acomodat a la butaca del seu despatx. I fins aquí podem llegir. Ara Bé, molt bé. Molt bé.